Aquesta microcredencial té per objectiu millorar i potenciar la política científica de recerca i innovació. I per poder tenir una bona política científica és necessari tenir estructures de suport administratiu, i aquestes estructures han de comptar amb recursos humans qualificats. Aquesta microcredencial pretén cobrir les necessitats de la carrera professional de la gestió de projectes de recerca i innovació. La microcredencial va dirigida al personal d'administració i serveis, PTGAS, i interessat en aprofundir en la seva formació per gestionar, tant des del punt de vista econòmic com tècnic, projectes de recerca. Recordem que la llei de la ciència i de les Illes Balears estableix que en l'any 2030 s'ha d'arribar a un 2% del pressupost dedicat a ciència i, per tant, necessitarem més investigadors, però també més gestors de la recerca per tal de gestionar aquesta activitat investigadora que se desenvoluparà.